Durant dècades, el carrer Reial, entre el Port i el Francolí, era ple de magatzems amb botes de vi, alcohol i fàbriques de licors. Dels centenars de destil·lats que s'han elaborat a Tarragona els darrers segles, només un, a Chartres, s'ha fet un lloc a la identitat tarragonina. El seu consum popular és de fet un costum prou recent. Tanmateix, per a molts, simplement el seu nom ja és sinònim de festa i de Santa Tecla. Però com va aparèixer aquest elixir verd? Aquest licor té un origen llegendari que pocs coneixen. Corria l'any 1605 i França tenia per rei Enric IV, el primer de la dinastia borbònica. Un dels seus homes forts era l'aristòcrata i militar François Anníbal, duc d'Estrès, germà de la famosa Gabrielle d'Estrès. Aquest aristòcrata fou l'amant preferida del Borbó i, juntament amb la seva germana, va ser immortalitzada per un pintor que no es va atrevir a signar un dels quadres ara més famosos del Louvre. Segons explica la tradició, un misteriós alquimista va lliurar al duc d'Estrès un manuscrit amb la llista de plantes i ingredients necessaris per elaborar un elixir de vida eterna. El duc va fer arribar aquell llegat als monjos cartoixans de Beauvert, amb l'esperança que fossin capaços d'extreure'n una fórmula exitosa. No se'n van sortir i el document va passar a la Gran Chartres, la casa mare de l'ordre situada a Voiron, a prop de Grenoble. La combinació de 130 herbes diferents no és quelcom fàcil i no va ser fins l'any 1764, després de dècades d'intens estudi a la farmàcia de la Gran Cartoixa, que el germà Jérôme Maubec va aconseguir destil·lar l'elixir d'intens color verd que tots coneixem. Temps després, a mitjans del segle XIX, en sorgiria la varietat groga. Els pares cartoixans van abandonar França l'any 1903, fugint de polítiques anticlericals, i van refugiar-se a Tarragona. La ciutat era llavors un centre important en el comerç internacional de vins i d'alcohol. Aquí van continuar la producció dels seus licors, fins al 1989. Fa poques dècades, un altre alquimista va combinar els licors verd i groc afegint-hi granissat de llimona i va batejar el còctel com la mamadeta. El fred i l'acidesa del granissat ajuda a fer passar la barreja, però aneu en compte que si bé encara no hem aconseguit l'elixir de la llarga vida, la ressaca, això es pot fer eterna.